Bona nit a tothom. Benvinguts i benvingudes. Hola. Benvinguts i benvingudes a la trobada número 64 dels divendres davant l'antiga presó de Tarragona per exigir la República Independent de Catalunya, la llibertat de les persones preses polítiques, el retorn de les exiliades, el sobreseïment de les causes i la llibertat i la democràcia pròpia d'un país desenvolupat. Als CDRs donem les gràcies a totes les persones que participem i fem possible que ens puguem reunir aquí cada setmana i que fem que la trobada sigui un acte pedagògic, amè i de lliure expressió. Volem recalcar que és un acte de lliure expressió perquè no rebem cap aportació econòmica, perquè no hem de pagar a ningú cap tipus de contraprestació en cap moment. Us recordem i demanem que en qualsevol moment intervingueu o participeu en l'acte. Ens agrada la llibertat d'expressió. Recordar-vos que la nostra tasca com a CDRs és treballar per la República Independent de Catalunya des del poble, no oblidant que sols el poble salva el poble. Aquí davant, aquí tenim la caixa de resistència que serveix bàsicament per a fer front als casos de denúncies, multes i pagaments de rescats d'hostatges polítics al govern d'Espanya. Anirem passant la guardiola per si algú pot col·laborar. Avui tenim entre nosaltres a Lourdes Quintero. Ha vingut a parlar-nos de municipalisme i participació ciutadana i de l'apoderament del poble. Benvinguda, Lourdes. Bona nit. Primer de tot, volia felicitar-vos que cada divendres estigueu aquí. Sobretot, per mi és molt important que cada cop més fem espais plens de contingut, on podrem parlar de temes diferents i sobretot sense perdre de vista l'horitzó d'avançar cap a la República, que moltes vegades tinc una mica la sensació que se'ns oblida i parlem de la repressió, però no parlem de com avançar. Per tant, és molt important que seguim pensant com seguirem avançant i que no ens oblidem d'això. Avui, molt breument, penseu que això jo ho explico en 2 hores, avui ho explicaré en 10 minuts. Us parlaré de el què, que és la participació ciutadana, el qui, que som el poble i com agafem el poder per poder participar, i el com o des d'on, que és des dels municipis i des del municipalisme. Amb la paraula participació ciutadana ha passat una cosa que passa amb moltes altres paraules, com per exemple va passar amb la paraula sostenibilitat, que d'entrada tenia una bona connotació, tots creiem que la sostenibilitat era positiva, fins que el Rajoy, per exemple, va fer una llei de sostenibilitat econòmica que el que va significar va ser retallar-nos, retallar-nos i retallar-nos. I des d'aquest mateix moment, quan el PP es va apoderar de la paraula sostenibilitat, vam començar a creure que la paraula sostenibilitat potser no era tan positiva. Això se'n diu construcció social del llenguatge, i és que ens roben les paraules. I amb la participació ciutadana ha passat una mica el mateix. El sentit que té real la participació ciutadana no és el sentit que, o el mal ús que han estat fent moltes institucions amb la participació ciutadana. Perquè, des del meu punt de vista, que treballo molt a fons aquests temes, quan una institució ens diu que podem participar i ens fa triar entre el color dels fanals o el color dels bancs, per mi ens estan insultant a la nostra intel·ligència, perquè què vol dir que no tinc més poder de decisió o més intel·ligència que poder triar entre el color de les faroles? Llavors jo crec que és molt important que reflexionem sobre aquest tema, perquè al final, pel que han servit les polítiques participatives, ha estat per blanquejar les propostes dels governs i per legitimar tot allò que no agradava. Ho han tret a participació ciutadana perquè ens penséssim que estàvem participant o decidint alguna cosa, i al final, si algú es queixava, el que deien és que ho ha decidit el poble i, per tant, nosaltres hem fet cas al poble. Llavors és important que reflexionem sobre aquest tema i sobre el sentit real que té la participació ciutadana. Perquè, per començar, una qüestió que no planteja la participació ciutadana és que no qüestiona les institucions.
en cap moment estem posant en dubte que les nostres institucions són les institucions que van ser creades per la burgesia, que van ser creades per uns poders que hi havia aleshores i que van ser creades per les dretes. Per tant, és molt difícil obrir espais on la ciutadania, on el poble, pugui prendre algun tipus de decisió dins d'aquestes institucions. I aquestes institucions tan tancades, que són les que ara estan jutjant que anéssim a votar, són les que en cap moment estem qüestionant. Per tant, des del meu punt de vista, si volem tirar endavant una república, el primer que hem de fer és repensar aquestes institucions i com fer que el poble pugui participar de la vida pública per tirar endavant el que al final seran les polítiques que ens afectaran en la nostra vida quotidiana. Perquè al final, moltes vegades, veig titulars que diu hi ha hagut una festa major molt participativa, però es confon la participació amb una assistència als actes. I al final, una festa major participativa seria si tots nosaltres poguéssim decidir a què dediquem els actes de festa major, quins grups contractem, quina quantitat de diners dediquem a una cosa o a l'altra. Això és participació i no el consum d'una festa major, per posar un exemple ràpid. Hem de ser directors, hem de poder ser gestors, hem de poder ser creadors. I com es fa això? Doncs tenint el poder. I de qui és el poder ara mateix? Ara mateix el poder ja hem vist que no el tenim, perquè el poder es concep com un efecte mercantil, s'entén com un efecte mercantil. I fins ara és allò que deia, no? Que només se'ns ha deixat participar en processos perifèrics i a més, moltes vegades diuen no, és que la gent no ve, tu els convoques i no ve, però que la societat ja està pensada perquè tinguem molt de temps per treballar, moltes poques hores de temps lliure per gastar el que hem guanyat mentre estàvem treballant o per anar a veure futbol o per anar de botigues els caps de setmana o per quedar-nos a casa mirant sèries. Llavors el temps que ens queda per participar és nul. O sigui, la societat del control ja ho té això. Per això mateix us vull tornar a felicitar avui que hagueu dedicat o que estigueu dedicant els divendres a la tarda a construir i a crear un espai de relació que està lluny dels espais de relació que els poders fàctics, la societat del capital i de l'acumulació de mercaderies ens està reorientant a fer. Per tant, des del meu punt de vista, en aquest sentit hi va haver un abans i un després amb tot el que va ser l'1 d'octubre i tot l'entorn de l'abans i el després de l'1 d'octubre, perquè des que jo em dedico en aquesta professió va ser la primera vegada que vaig veure el poder real, que la demostració de poder real que tenim les persones per ser directors, per cogestionar, per dirigir, per arribar a consensos i per tirar endavant un objectiu. Que això és el que fins ara no ens havien deixat fer. I quan el poder l'hem tingut nosaltres, l'hem sabut recepcionar i l'hem sabut executar aconseguint els èxits, no? Després, quan el poder ha canviat de bàndol, pues bueno, sembla ser que no ha estat tan fàcil avançar. Per això és molt important que pensem que en una propera república hem de seguir creant tots aquests espais per estar preparats per quan el poder ens arribi. Què vull dir amb això? Que moltes vegades hi ha institucions que sí que donen el poder a la ciutadania perquè puguin prendre una decisió, però quan tu dones el poder a la ciutadania, de cop i volta te n'adones que la ciutadania no està organitzada, que la ciutadania no es reuneix, no està capacitada per acollir aquest poder. No sé si m'explico amb això que vull dir. Per tant, és molt important que seguim creant aquests espais perquè al final hem de crear unes institucions que siguin eines col·lectives de decisió. L'espai com una eina col·lectiva de decisió. I el que passa amb això també és que des de les institucions s'ha de tenir molt clar
que s'ha de cedir poder, que s'ha d'empoderar aquest poble. I cedir poder també vol dir perdre poder. I els polítics han d'estar disposats a perdre poder. Però si el poder el pensem com un concepte mercantil, com una carrera professional, clar, si no l'entenem com a un benefici comú, això és molt difícil i aquí hi ha un xoc. Per això jo sempre he pensat que la professionalització de la política no era mai positiva, en el sentit que una persona que dedica la seva vida o la seva professió a fer política mai cedirà un poder amb un benefici col·lectiu, perquè per tant el seu benefici individual es sentirà perjudicat. Però en canvi, si hi ha una persona que té la seva feina i durant 4 anys decideix canviar una mica el ritme de la seva vida i es dedica a estar a les institucions, i que després de 4 anys sabrà que podrà tornar a la seva feina, li serà molt més fàcil de gestionar aquest poder, no en un benefici individual, sinó en un benefici col·lectiu. I ja acabo. Per acabar, el municipalisme. Per què? Doncs perquè el municipi és l'espai més proper al ciutadà i des d'on més ràpid podem canviar les coses. Actualment, tot el que és l'arquitectura institucional està formada perquè nosaltres, des dels municipis, no puguem decidir res, però en canvi des de l'Estat es pugui decidir tot. Per tant, també, quan creem aquesta república, ens hem de repensar realment des d'on volem que es prenguin les decisions. Des d'on despatxa Barcelona, en aquest cas, si segueix sent la capital, o des del nostre municipi, que al final és el que tenim a l'abast i el que tenim més proper. I ja per acabar, és molt important que la participació es pugui fer en condicions d'igualtat. Què vol dir? Doncs que si jo no tinc tota la informació d'un tema, no podré decidir sobre aquell tema. Si jo no tinc tota la capacitat de poder, no podré decidir sobre aquell tema. I això és molt important, perquè moltes vegades el que ens fan o el que ens diuen és que estem participant sobre una cosa, però clar, si no tenim o no dediquem temps a formar aquelles persones, a ensenyar-les, a educar en la participació ciutadana, serà molt difícil. Per exemple, ara estan molt de moda els pressupostos participatius, però jo crec que per participar en un pressupost participatiu és com el cim. O sigui, un municipi pot treure participació als pressupostos quan ja tota la ciutadania en sap moltíssim i pot estar anys i anys i anys participant, perquè és com l'eina més complicada de tot el municipi. Però clar, com que està de moda dir que fem participació ciutadana, que al final és mentida perquè no es fa participació ciutadana, senzillament ens donen 4 perres per poder decidir i fer-nos sentir que ja hem participat. Però això és mentida, no hem participat. Al final, jo, la meva pregunta que sempre em faig és: per què només ens deixen participar en polítiques com, no sé, ara se m'acut, polítiques culturals, no?, per exemple, o en qüestions d'urbanisme, no?, de com serà aquesta plaça. Però per què mai han preguntat als usuaris de serveis socials com volen que siguin les seves polítiques, si al final són els que les reben? Doncs, bueno, aquí són una mica els exemples que ens ensenyen que al final, doncs, realment ens hem, doncs, de desaprendre una mica tot el que s'està fent fins ara per tornar-les a aprendre. I ja per acabar, des del meu punt de vista, la participació ciutadana es fa des d'aquest apoderament del poble al municipi, però sobretot tenint en compte que tots i nosaltres tenim capacitat per participar i ho hem demostrat. És a dir, no som tontos. Si ens fan una pregunta, nosaltres sabem dir què volem i quin és el camí que volem seguir. I sobretot, les 3 paraules màgiques en aquest aspecte és el respecte, el reconeixement i la no interferència. Moltes gràcies, Lourdes. Molt, molt enriquidor, eh? Avui continuem amb el nou espai, Càpsules de la nostra història. Aquest apartat que presentem
prepara el company Xavi Milian té la idea d'anar parlant de temes diferents sobre la nostra història. Avui, a la càpsula, ens parlarà de tema "Ha estat Catalunya mai independent?". Us hem repartit ja el paper on hi ha la informació i ressenyes per ampliar informació d'aquesta segona càpsula. Bé, avui el Xavi no ha pogut venir, però tenim aquí la voluntària que ens ho llegirà. Ha estat Catalunya mai independent? La setmana passada parlàvem dels diferents intents en els darrers 4 segles de construir una república catalana independent. Tanmateix, vam veure que els resultats van ser més que frustrants. Però això vol dir que Catalunya no ha estat mai independent després de quedar subjugada a la corona castellana i ser absorbida dins de l'estat espanyol contemporani? Doncs no. Al llarg del segle XIX i fins ben entrat al segle XX, Catalunya ha estat en diferents períodes, alguns més llargs que d'altres, un país independent. És a dir, s'ha guiat pels seus propis interessos. Aquests períodes es produeixen en conjuntures de pèrdua de legitimitat de l'Estat, ja sigui per l'esclat d'una guerra o per l'acció d'un moviment revolucionari. La pèrdua de control de la societat i el territori per part de l'Estat facilita aquests processos de ruptura, tot i que fossin molt efímers i acabessin fracassant, igual com els intents de proclamar la República. El primer d'aquests episodis, i segurament el més conegut, es produí durant l'anomenada Guerra del Francès. El rebuig de les classes populars a les autoritats borbòniques castellanes i a l'ocupació militar francesa provocaren revoltes en diferents municipis, com ara Barcelona, Lleida, Manresa o Igualada, que s'acabarien materialitzant amb la creació de les juntes locals, que alhora acabaran confluint amb la Junta Superior de Govern del Principat de Catalunya. Aquesta va actuar de forma independent de Castella. Tanmateix, en motiu de les Corts de Cadis del 1812, aquesta va ser suprimida i transformada en la Diputació Provincial de Catalunya, ja només com a organisme autònom dins de la Junta, que actua com a poder dual durant l'ocupació francesa de Catalunya. I un cop aquesta alliberada dels francesos, el rei espanyol Ferran VII va eliminar qualsevol poder territorial autònom. Amb el retorn de l'absolutisme i l'inici de la lluita per abolir l'antic règim i instaurar l'estat liberal i posteriorment democràtic, trobem exemples recurrents de juntes que s'organitzen per provocar avenços socials i democràtics. Un dels exemples més destacats és la Junta Suprema de Vigilància creada pels progressistes de Barcelona per actuar la reacció dels moderats d'Onell, que intenta enderrocar la Ciutadella, però que no ho aconseguí, ja que Espartero va bombardejar la ciutat precisament per recuperar el control de Barcelona per part de l'Estat. Tot i aquestes juntes tinguessin vies efímeres i moltes d'elles no aconseguissin realment el seu propòsit, sinó que acabaren dissoltes i reprimides pel militar de torn o govern civil de torn, la seva lluita aconseguirà algunes victòries, com ja la mencionada demolició de la Ciutadella o la instauració del sufragi universal masculí en la Revolució de 1868. Però ja en ple segle XX i amb el cop d'estat del 1936 es produirà el darrer episodi de juntisme que en aquesta ocasió sí que aconseguirà la creació d'un poder independent de Madrid. La creació del Comitè Central de Milícies Antifeixistes de Catalunya, que agrupava els partits polítics del Front d'Esquerres i els sindicats, va ser l'únic poder real a Catalunya des del juliol fins al setembre d'aquell any. Controlava l'organització de l'exèrcit, la policia, l'indústria i l'economia. Podem assegurar, doncs, que des del juliol del setembre de 1936 va ser el darrer cop que Catalunya va ser independent, fins que es restaurà de nou el govern autonòmic supeditat al de la Segona República. Bé, aquest aplaudiment és pel Xavier Milian, que és el que s'ha currat tota aquesta història. Dins de l'apartat musical, avui ens visita el cantant nord-americà Richard White. Li vam demanar que ens digués quines cançons voldria col·laborar i ens va dir que volia cantar cançons sobre la mala política mundial. Donem-li una benvinguda, Richard.
diferente sobre la política. Hay que recordarnos que mientras estamos juntos, somos fuertes. Eso es lo más importante. De blues, inspirado por la bluesman de años 20 como Charlie Patton. Después escuchando una canción, la canción habla de lluvias y inundaciones, pero es una metáfora por la política. Se llama la small minded blues o la blues de la mente corta. Pues imagina que son. Now
can I do? Gràcies, Richard. Bueno, ja vés pensant en un altre dia, també per venir. També volia comentar que l'Òscar, el saxofonista que tenim el que ha anat sempre a la presó del Catllà, que ara anirà a la plaça Corsini. No recordo si és a les 7:30 o a les 8 del vespre, penso que és a les 8. Us ho dic perquè doncs, sabeu que ell segueix al peu del canó. Bueno, doncs des del grup de treball de les concentracions a la presó de Tarragona seguirem endavant amb les nostres reivindicacions pacífiques, performàntiques i republicanes. Per tancar l'acte de la trobada d'avui, la número 64, cantarem l'himne de Catalunya, els Segadors. Bona nit a tothom i visca la República Independent de Catalunya. Bon cop.